Doncs ja estem a meitat de setmana, un programa més que estem amb tots vosaltres, des del Camp de Mar. Correcte, Tarragona Ciutat. Com bé sabeu, els espectadors de casa, i tu també, Laura, perquè l'any passat ja te deia sonar, vam entrevistar els companys i la imaginada que justament ocupen tot aquest espai, tota aquesta zona verda, i a la Festa Petita de Tarragona, Sant Magí, doncs aquest és l'espai protagonista d'aquesta gran imaginada que ja arriba a ben aviat al desè aniversari. I justament allà al Camp de Mar, on exitazos, aquest estiu, sí? Duo Dinámico, què, com ho portes? Boníssim. Sergio Dalma. Saps que sempre et dono Sergio teu Dalma, alguna cançó. Però et puc acompanyar, hem de fer una acadèmia de cante, però això més endavant. Més, avui per què t'has posat tan eleganta? Perquè sembla que vegis al Curulla i jo sembla que vegi a l'acampada jove, que és aquest cap de setmana, recordeu. A Montblanc, digue'm. Doncs avui saps qui ve? Ve un convidat molt especial, un referent. Ricky Martin! Bueno, que faria il·lusió! Ricky Martin, recordeu que actua el 14 a la TAP. Veieu que sóc una màquina, sóc una agenda cultural musical. No paro, no paro, no paro. Un moment, perquè avui un espai important pel nostre convidat d'avui, que és tot un referent aquí al territori. Faig espai, a nivell nacional, del R&B, ell és el Samuel O'Kane. Us sona a casa, no? Segur que sí. Possiblement l'heu vist pels carrers de Tarragona i diu, ah, sí, ho pete, sí, sí, ho pete. I avui li escoltareu la pedazo entrevista que li has fet. No us la perdeu. I què més? Que hi ha gent que se'n va de vacances i altres que marxen, agafen dies de vacances seus per fer una... per adquirir, per compartir el seu coneixement i sobretot fer riure. Parlarem amb el projecte de Pallassos Sense Fronteres, que hi ha uns quants tarragonins, tarragonines, que estaran 10 dies fora fent riure a uns nens molt especials. Bonic. I parlant de nens i de canalla, més acadèmia d'Estiu 12. Fantàstic. Doncs escolta, no ho fem començar perquè aquí el sol ja comença a apretar. Sí, sí, comença a apretar. Benvinguts. Fem xampú amb granissat de llimona? Bé, com sempre. Ho recordes, doncs vinga, dona tu pas. Benvingut, família. El nostre convidat d'avui és nascut aquí a Tarragona, té les idees molt, molt clares, trepitja amb pas ferm i sobretot, doncs, en molt poc temps s'ha convertit també en un dels referents d'aquí nacionals de l'R&B. Per mi ha estat tot un descobriment, per això em fa molta il·lusió, doncs, poder-lo entrevistar i xerrar, que això és el que vull que fem avui, i li dono la benvinguda de seguida. Samuel O'Kane, benvingut a Estiu 12. Muchas gracias, Laura, encantado de estar aquí con vosotros en TAC 12. Es un gracias. Honor y un privilegio poder estar en casa haciendo una entrevista. Qué gusto. Samuel, jo deia que ets un descobriment per mi i que tinc moltes ganes de parlar moltes coses amb tu. De fet, tinc un guió, però no sé com anirà tot, perquè... Però sí que hi ha, per exemple, una de les reflexions que t'he sentit fer, que jo hi coincideixo molt, que dius que la generació actual, que crec que més o menys anem de la mateixa quinta, no tenim un estil concret ni ens guiem només per un concepte concret, no? És a dir, jo t'he sentit parlar això quan parles del teu àlbum, no? Aquest àlbum debut de Good News for Bad Boys, del que ara parlarem, però sí que vull saber... No hi ha un concepte darrere ni un estil darrere concret, perquè ens agrada disfrutar del moment, disfrutar del que necessitem en cada instant, no? Però quina filosofia hi ha al darrere? Mira, hay una letra de uno de mis temas de Good News for Bad Boys que define un poco lo que somos. Somos hijos bastardos de la creación, ¿no? Ya no somos negros, latinos, blancos, no sé qué. Ahora mismo estamos todos mezclados y eso pasa también con la cultura, gracias a Dios. Hemos conseguido hacer una unión de culturas. Por eso mismo mi proyecto, mi apuesta, no tiene una clara referencia, así que se puede hablar de R&B como globo grande de lo que es mi música, pero en general está influenciada por muchísima música, tanto la música latina como la música negra estadounidense, como el pop actual español, latino, llámalo como quieras, y al final son una influencia de muchas cosas que yo escucho, como tú decías. O yo puedo estar escuchando una tarde de flamenco a Rosalía y otra tarde estar escuchando a J Balvin y no nos explota la cabeza ahora. Antes era como, no, si eres flamenco te tiene que gustar solo eso. Por cierto, hemos roto esa barrera. Clar, també hi ha una frase que m'agrada molt teva que diu el helado sabe mejor cuando te preguntas simplemente si te gusta o no y no de qué está hecho. Clar, jo t'anava a dir quin és l'estil que hi ha al darrere, si la gent que encara no et coneix doncs escolta la teva feina, en què es trobarà? Bueno, se encontrará básicamente, como he dicho, con Rhythm and Blues, con R&B. Y el resto es... se va a encontrar con Samuel O'Kane. Es que creo que hemos conseguido algo que es difícil en la música y es tener... Hablo en plural porque yo al final soy la cabeza de un proyecto detrás de gente que trabaja conmigo, pero creo que hemos conseguido tener un sello diferente, único, auténtico y que al oírlo sabes a quién estás escuchando. Entonces, en general hablamos de R&B, pero
com tu dius, no parlem d'etiquetes ni cataloguem, no estils, sinó que anem a saborejar aquest gelat, et sembla? Totalmente. Anem a escoltar la teva música i ara seguim parlant. Muchas gracias. Doncs déu-n'hi-do, Samuel, amb aquest Mamacita. Mamacita, Mamacita. Esto es lo que hablábamos, aquí estábamos un poco... El rhythm and blues es la base, pero realmente es un cha-cha-cha urbano, influencia latina con... Aquest estiu, això, té pinta de petar-ho molt, eh? Estamos muy contentos. Carlos Avallé, jo crec que a casa segur que algú s'ha arrencat. La verdad es que sí, estamos muy contentos como está funcionando. Escolta, i aquesta passió que hoy me deia per... Bueno, ens explicaves per què està sobretot música negra. Jo sé que et ve de molt, molt jovenet, tan jovenet fins i tot de quan estaves al ventre matern, no? Sí, yo no había ni nacido aún. Mi madre ha cantado toda la vida, además tiene un vozarrón increíble. Mamá, gracias por este don. Y ya me cantaba desde pequeñito, yo me he criado escuchándola a ella hasta que llegó un día que dije, op, pues yo también sé hacerlo. Nunca había tenido la inquietud de buscar la manera de hacerme músico, al final llegó de una manera casi por tropiezo, por así decirlo. Un compañero mío, un coleguita mío, Semanil, me llamó, él estaba haciendo una mixtape de rap, quiso hacer que alguien metiera un estribillo de música negra, sabía que yo cantaba, lo creamos y ahí me picó el gusanillo y dije, pues bueno, vamos a por ello y mira, hoy estamos aquí. I justament explica'ns d'aquest àlbum, no? Good News for Bad Boys, arriba el 2017, o sigui que també és jovenet, sí. I sé que hi ha un missatge darrere d'aquest títol. Sí, totalmente. Por contra, dos. Yo nací en Torreforta, somos gente de barrio, gente trabajadora, y al final era un poco como la recompensa y la rotura de etiquetas, ¿no? Es las buenas noticias para los chicos malos. Parece que la gente que venimos de barrio somos gente no peligrosa, no sé. Hay muchas etiquetas, como hablamos, etiquetas que hay que quitarse. Y esto es la materialización de alguien que ha conseguido algo de allí, pero todos somos en el barrio los trabajadores, cada uno tiene su sueño, cada uno pelea por el suyo y Good News for Bad Boys es un poco el tributo a toda esa gente que trabaja dentro de... Que es un momento para poder hacer realidad els teus somnis, disfrutar, ¿no? De ello, sí, sí, totalmente. ¿Pero tú eres un chico malo, per tant? Bueno, yo he tenido mis épocas de chico malo, pero uno madura, cambia, aprende las cosas, sabe lo que tiene que hacer y lo que no, y al final, pues, eso te hace cambiar. Al final es una experiencia de vida, todo. Todo es una experiencia de vida. I apariencia de chico malo si tens. Bueno. Els tatus tenen història? Són històries, todos son històries, todo cuentan històries. I algun especial que tinguis especial cariño? El último que he hecho, no sé si esto va a quedar muy mal, que es... ¿Dónde puedo enfocarlo aquí? Son dos angelitos que me ha hecho EduST, de que de aquí le mando un beso, que son mis abuelos que fallecieron hace poco y que siguen cuidándome y siguen haciendo que trabaje mi carrera desde arriba, y para mí es uno de los más especiales que tengo. Sembla mentira, pero sí que dona la sensación, ¿no? Que sí que protegeixen, que están amb tu, això sí, parece mentira. Yo soy muy espiritual, la verdad. Es algo que nunca me han preguntado, pero sí, soy muy espiritual. No creo en la iglesia, pero creo en algunas energías, creo o forces, en algo. Hay ¿no? algo respetable. Ahí lo dejo. Oye, a parte de espiritual, també ets una persona molt detallista, perquè sé que t'agrada cuidar tots els detalls, molt perfeccionista també. Demasiado, a veces, creo yo. Porque yo estoy detrás de las letras, de las producciones, de las ideas de los vídeos y porque no me puedo grabar yo, sino casi que también lo haría. Sí, pero bueno, al final ahora he aprendido a dejarme un poco llevar. Al final cuando encuentras profesionales y gente, como te hablo de mi equipo, que tiene ideas buenas igual que tú y al final dos cabezas piensan mejor que una, ¿no? Y donde llega tu límite, a lo mejor empieza a arrancar la fuerza de otro y al final estoy intentando dejarme llevar de eso, no ser tan... Això també és un aprenentatge, eh? Tan metòdic i intentar... Recolzar-te també... Sí, arropar-me de les idees i els consells d'altres persones. Ara parlaves que també t'agrada fer els vídeos, pensar els vídeos, no? Tenen molta importància en una era en la que estem, no? En què la imatge és superpotent, suposo que li dones... Bueno, que és essencial, no? Que jo t'he sentit dir un vídeo per a cada tema i cuanto antes mejor. Sí, últimamente funcionamos de esa manera. Parece que si no va acompañado de audiovisual, no tira lo mismo. Estamos acostumbrados a eso, a casi ver antes que oír.
Para mí es un error, pero al final vivimos una época que el juego funciona así. Y es lo que hay que hacer, videotema, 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 videotema i seguir trabajando. Clar, perquè tu, per exemple, et vas donar a conèixer a través de, ara que estem parlant d'aquestes, no?, dels vídeos, de la imatge, de les xarxes socials, això és el que t'ha vist néixer. Eso es lo que me ha hecho nacer, por suerte. Al final, las redes sociales, YouTube, todas las plataformas digitales, nos han permitido a los artistas que no somos padrino, no tenemos un padrino, poder echarle un pulso a la industria, pese a que yo acabo en una multinacional, pero gracias a Internet he llegado a ellos. Quizás sin ese intermediario que son hoy en día Internet o las redes, quizás no hubiera llegado a ese paso. Entonces yo estoy muy contento de eso, de que todo haya venido de una manera digital i con mis medios, con mi trabajo y con mi sudor. Clar, i que et pots mostrar tal i com ets, és a dir, si t'agrada bé, no? Exacto, sin filtro. Si vols, ja saps on estic. També, el que dèiem, en aquesta època, això, el que deies de la velocitat, no? Si poguéssim immediatesa, penjar un vídeo si pot ser cada dia. Creus per això que això fa que es valorin menys les coses que realment valen la pena? Yo creo que sí. Ahí estoy muy a favor de ti. La música se ha convertido en una cadena de comida rápida, creo. Porque yo estrené en el tema hace 3 semanas y ya está caducado. Porque hay otros 7 artistas que ya han sacado un tema nuevo y eso es la novedad. Antes los discos te duraban años, porque al final ese artista sacaba un disco cada X, era la única manera de encontrar música, no existía internet y no existía la facilidad tampoco de los artistas de poder subir su material o que a ser escuchados. Hoy en día, como es diferente y hay mucha competitividad y muchos artistas buenos, para estar en la ola tienes que estar en ese trabajo constante de grabación, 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 para ser competente. Però hi ha algun moment, per tant, que també dius, ei, freno? Sí, hay veces que necesitas frenar. Estás muy rápido y, por tanto, supongo que hay un momento, ¿no?, de como fins i tot vertigen, de dir, uf. Sí, da un poco de vértigo. A veces avanzas de una manera y ves lo rápido que funcionan las cosas y a veces tienes que pararte a reflexionar y decir, esto es lo que quiero, es lo que estoy buscando, pero al final todo se resuelve, bueno, de una manera positiva. Passa el que m'explicaves, no?, que ara la gent et comença a conèixer pel carrer, et para una foto, això també és un canvi important. Sí, emocional es bastante y aparte divertido. Como comentaba, al final, ellos son personas desconocidas para mí, pero ellos son los que hacen que yo pueda comer de esto. Entonces, yo tengo que estar muy agradecido a esa gente y yo en la vida me negaré a una foto, a una firma, a lo que haga falta. De hecho, todo lo contrario, la gente que me pare por la calle, bienvenida es. Gracias a ellos estoy cumpliendo un sueño, así que... I l'únic que és que jo he llegit també comentaris que et fan també a xarxes socials, no?, de dir, ostres, gràcies perquè m'he sentit... Ja sé que no és el que es busca, eh?, però m'he sentit identificada o m'ha ajudat. Jo crec que no hi ha res tan bonic. Jo cantar no en sé res. I això, de veritat, si em reencarno algun cop, ho demano. Vull saber cantar. Però em sembla molt maco poder expressar i poder ajudar o poder acompanyar algú en moments que són... La verdad es que sí, es algo que llegas de manera indirecta, pero es, creo que mejor recompensa casi que todo el resto, porque al final que de algo que te ha pasado a ti, de una vivencia o de un tema tuyo, alguien pueda ser feliz o cambiar su estado emocional a través de eso, es que es increíble, es lo mejor que... Para mí es una de las mejores cosas que te pueden pasar. Estàs arribant també a l'altre cantó de l'oceà, no? És a dir, és superestimat a Llatinoamèrica, esteu també als Estats Units, a Canadà, vull dir que estàs expandint-te... Me atrevería a decir que incluso más que aquí, me atrevería incluso a decirlo. Sí, al final es un concepto diferente sobre la cultura en Latinoamérica en general, México y Estados Unidos. El apego al artista es como muy, muy fuerte, es muy fuerte, muy intenso. Y me encanta recibir ello, eso. Y además, también, quieras o no, la música urbana en España, pese a que lleva muchos años haciéndose, ahora es cuando empieza a colocarse. Empiezas a escucharla en la radio, empiezas a... Radio generalista, me refiero, teniendo aparte otros medios. Y ahora es el momento que está empezando a sumar la cabeza, pero en Latinoamérica, en Estados Unidos, lleva años reinando, entonces por eso es más fácil hacerte un público allí y empezar a tener un reconocimiento que aquí, que están las cosas como arrancando ahora mismo. Por suerte, y tengo la gran... Bueno, pues eso, puedo decir, gracias a Dios, que soy una de las personas que está haciendo que eso se esté impulsando hacia arriba. Escolta, i la gent que està a casa, que t'està descobrint, que ja t'adora, tens plans de futur? És a dir, concerts, podrem veure nous vídeos, com... De momento no tengo conciertos, seguro que irá saliendo alguno porque tengo cosas habladas, pero estoy muy centrado en mi nueva música. Estoy trabajando nuevos sencillos, de aquí a 2018, no, hay 2019 no va a haber un álbum como tal, un disco, porque... Volviendo al tema de antes, estamos en el momento del fast food y tengo muchos temas preparados con muchos vídeos
y ahí estamos trabajándolo, así que la gente lo que se va a encontrar dentro de poco es lanzamiento, lanzamiento, lanzamiento. Cada 2-3 meses me tenéis ahí en OK Bebo. Estem arribant al final de l'entrevista, però jo no puc marxar, Samuel, sense demanar-te si pot ser que ens cantis alguna coseta a capella para demostrar eso del directo. Claro, a eso me dedico, a cantar, nada más faltaría. Mira, te la voy a dedicar a ti, Laura. Venga, gracias. ¿Qué puedo decir si eres como el fuego? Una droga para mí que no tiene frenos. ¿Cómo librarme de ti si cuando duermo te sueño? Un pecado para mí y una maldición que yo tengo. Tell me what I can do if you are my ecstasy. Pues yo ya me vaig contenta. Doncs, escolta, a casa, sisplau, apunteu aquest nom, Samuel O'Kane, que és un d'aquests... Jo dic, amb aquest programa estic descobrint grans valors que tenim a casa i que val la pena apostar per ells i conèixer-los. Així que, de veritat, moltíssimes gràcies per aquesta estoneta. Gràcies a vosaltres per fer eco. I que tinguis molta fortuna aquí i allà, on calgui. Gràcies. Avorrit de la rutina diària? Vols alliberar l'aventurer que portes dins? No hi pensis més! L'aventura, la natura i la diversió són a Jungle Trek, un dels parcs de tironines més gran de Catalunya, amb 11 circuits exclusius per a petits i grans, on hauràs de superar més de 130 reptes diferents. L'entrada inclou els 11 recorreguts i, si et queda energia, pots repetir totes les vegades que vulguis. Jungle Trek. Més informació a jungle-trek.com. Està a punt de començar la segona prova de gramàtica. Recordem que la Dara i l'Alba van fer una molt bona prova, amb només una errada. A veure què fan avui la Míriam i el David. Endavant. Molt bé, equip B. La vostra frase és: aquest estiu oblida l'operació biquini i comença l'operació somriures. Aquest, què seria? Penseu, penseu. Parleu entre vosaltres. Adverbio. Un adverbi? Determinante. Determinante, determinante. Incorrecte. Determinant seria funció sintàctica. A nivell morfològic seria article demostratiu. Això és igual. Ja. Amb la paraula estiu, què tenim? Nom. Nom o substantiu, perfecte. Sigo jo. Sí. Oye, no dejalo. Ah, m'oblida? Ver. Ver. El apòstrof? Article. Article, correcte. Sigue, sigue. Operació. Substantiu. Substantiu. Biquini. Substantiu. Un substantiu també. Tia, bien loco. La I. Conjunció. Una conjunció, correcte. És una dana, eh? Comença. Ver. Un ver. El apòstrof. Article. Article. Operació? Ver. No, no, substantiu, substantiu. Última resposta? Substantiu. Substantiu. Ai, quasi la cava. No, no, no està. I somriures? Substantiu. Substantiu. 11 punts. Molt bé. Som 10, perquè la primera s'ha equivocat. 10 punts. Vale, tenim un empat entre l'equip A i l'equip B. 10 punts. Això, Alba, 11 punts, res. Tenim un empat. Sembla que la classificació estarà molt apretada. Veurem què passa a la propera lliçó de gramàtica de la setmana vinent. Ells són quatre pallassos tarragonins que marxen a l'Àfrica en una expedició solidària organitzada per Pallassos Sense Fronteres. Com podeu veure, hem estat amb ells els últims instants abans d'emprendre el viatge i ens han explicat el que faran i les seves sensacions prèvies. Hola, som l'expedició de Pallassos Sense Fronteres que es dirigeix cap a Angola. Estarem 9 dies per allà amb diversos... camps de refugiats, hospitals, orfenats... us presentaré. Som de la punta l'Eric, la Núria, la Marta i l'Héctor. És
Està previst que sigui una expedició molt variada, on anirem a treballar a camps de refugiats, amb la població que marxa del conflicte del Congo. També treballarem amb escoles, amb centres de recollida de nens del carrer, farem hospitals també, i bueno, segur que sorgiran alguns altres llocs on ens convidaran a anar. També hi ha una possible trobada amb pallassos d'allà d'Angola, que d'això en tenim moltes ganes. I està previst que fem un mínim de 2 espectacles per dia durant aquests 10 dies, així que bueno, estarem allà a tope fent el millor que puguem, intentar fent riure a molts nens i nenes. Ens hem portat la casa sencera. Per què? Perquè el que, bueno, el que menys porto és la roba meva, porto la justa pels 9 dies, però el que portem molt és molt d'atrezzo, de tot tipus d'estris de que poden donar una mica de comicitat, des de martells de goma, dits de goma com si s'hagués inflat el dit, globus, o sigui, intentarem entrar a dintre del seu somriure profundament. Hi ha un repte que intentem superar i complir-lo perquè bueno, la realitat de la que nosaltres venim no és la seva realitat, no? I aquí hi ha un primer xoque, no? Ja no parlem només del xoque cultural, sinó també de la part còmica, no? Que cada país, l'humor és diferent, no? Sinó hi ha una situació complicada que durant una estoneta que estiguem nosaltres allà poder oferir que riguin i que estiguin bé i que s'ho passin bé i que s'oblidin d'una miqueta de la seva realitat, no? Poder transformar aquests instants que tenen pues, en diversió. Però el bolo, sí, he de fer-ho com qualsevol públic que sigui, que aquí o altres països. Però és clar que l'humor és diferent, segur, però hem d'encontrar, de trobar la manera d'entrar amb ells amb l'actuació. Quan entrem en l'actuació, és una actuació, és una feina. Llavors fem la feina com he de fer. Però abans sí, segur que abans estaré més nerviós que ells. Tots estàvem aquests dies una mica com uns bous a punt de sortir, no? Allò que vinga, va, que volem anar. El que passa que, com deia l'Eric, després estàs allà i vens a treballar i un cop entres i te posen nas de pallasso i vas vestida de la teva pallassa, doncs ja estàs amb una altra energia i vas a donar-ho tot i fas bé la feina perquè et surt de dintre una cosa de dir aquí ho he de fer, o sigui, el millor que pugui. Sempre intentem fer-ho superbé i el millor que podem. Però quan sents que la necessitat de riure és tan gran, jo crec que t'impliques encara més, si es pot, no? Esperem que tingueu molta sort i que porteu somriures allà on aneu i que tingueu molt bon viatge. Ai, quan torneu, us esperem aquí perquè ens expliqueu com ha anat. Adeu, adeu! Doncs fins aquí el programa d'avui. Ja, Jordi, doncs com has vist la meva entrevista? Molt bé, molt suelta, molt puesta. Hem de fer un late night, ho torno a dir, un late night. Però saps que m'agrada molt del Samuel, que és un tio sense... que no li agraden les etiquetes, que creu que no hi ha barreres, que la música pot creuar totes les fronteres, així que... T'estic escoltant, estic aquí fent així perquè està passant moltíssima gent i per no tallar i repetir les escenes, que si no després les posen al final del programa i ja. Res, moltíssimes gràcies, Samuel, per deixar-te entrevistar, perquè ja fa temps que estàvem al darrere d'ell i ens ha fet un forat. I sobretot, jo, Laura, demà et deixo sola. Jo avui dimecres me'n vaig a Montblanc, direcció allà dalt, que dic jo, a agafar lloc perquè comença ja l'acampada jove i no em vull perdre aquests grans concerts. Però tu acamparàs i tot, t'hi poden trobar allò important. Tinc reserva d'hotel, tinc allotjat. Home, tinc 34 anys, treballem a TAC 12, que no falta de nada. Però no falles a la cita, molt bé. Escolta, doncs... Demà et deixo sola, vale? Presentes tu sola. Amb el David, si vols, ja està. Perquè de càmera pot fer qualsevol. La deixeu allà al terra i ja està, i us entrevisteu. David? Bueno, pues escolta, no sé si l'enredaré o no l'enredaré, però a vosaltres us esperem demà. Me fa por, David, me fa por. Gràcies, adéu.